Que el model sanitari català i el Siscat han estat models d'èxit els darrers 25 anys està avalat per la literatura, per les dades de qualitat i per les dades de salut dels catalans i per tant no incidiré en aquest aspecte, però a mi em sembla que sí que afronta uns reptes importants pels propers 25 anys. El primer d'ells és que em sembla que és important que n'hi hagi una aposta decidida i pactada des del món polític per a una defensa d'aquest model català. És a dir, que n'hi hagi el debat que sigui necessari i que un cop s'arribi als consensos que es puguin, se defensin de forma decidida i enfrontant el futur. A més, creiem que és molt important des d'aquí, des del Consorci de Salut i Social de Catalunya, que la separació de funcions entre el Departament de Salut com a planificador, l'assegurador, que és el CatSalut, i la xarxa de provisió de serveis, amb diferents fórmules jurídiques, és un model d'èxit i que s'ha d'intentar potenciar i mantenir en el futur perquè la provisió de serveis sanitaris als diferents ciutadans sigui exitosa i mantingui la qualitat i l'eficiència. Ara bé, també pensem que s'ha de canviar la manera d'afrontar i de veure globalment el sistema. Nosaltres hem estat en un sistema que estava molt orientat a la producció de serveis i creiem que hem de passar a un sistema en el qual el centre del sistema sigui la persona i, per tant, molt centrat en la persona, el qual vol dir centrat en les seves necessitats. I això que sembla que són paraules que poden ser buides i dius, bueno, realment no estem dient res de l'altre món, significa un canvi molt important en la planificació sanitària, en el sentit de que el sistema sanitari ha de començar a considerar a la persona en la seva integralitat i, per tant, promoció important de la salut, prevenció de la salut, que hem de potenciar molt en els propers anys, atenció primària, atenció hospitalària i atenció a final de vida. A més, fer-lo des del punt de vista de la cobertura de les necessitats de la persona, que vol dir necessitats sanitàries i necessitats socials, i, per tant, integració decidida de serveis sanitaris i socials, basats en la comunitat, amb una forta provisió des de l'atenció primària i amb un suport molt important des d'hospitals i des del món hospitalari. És important també tenir en compte el fet que aquest canvi només se pot planificar des de la proximitat a la persona i, per tant, des del territori. I creiem, des del Consorci de Salut Social de Catalunya, que la participació del món local és cabdal en aquest nou paradigma d'atenció a la persona. I, per últim, no podrem fer res si no tenim la implicació directa i el coneixement i el compromís dels professionals. I és important comptar amb ells per la detecció d'aquestes necessitats i per la planificació de serveis sanitaris, i aquí assistirem a successius canvis en el rol dels professionals, en la seva formació, en els seus papers d'aprenentatge i de lideratge. Però estem segurs que aquests canvis, per tant, separació de les funcions, el canvi des del punt de vista polític que n'hi hagi molt debat però al final un consens, i el canvi de que els serveis se centren en la persona de forma integral, sanitària i social, i des del territori estem segurs que serem capaços de fer-lo des de Catalunya i un cop més tindrem un model d'èxit durant els propers 25 anys.